Va, anem a parlar del llibre del Lluís Pastor, aquest capità de la teva vida, perquè ara parlàvem d'un partit polític que està fent un pla per governar el país els pròxims 4 anys. Tenim les empreses que també cada dia estan fent estratègies per tenir èxit i per tirar endavant. I molts dels conceptes que s'utilitzen en aquest àmbit el podem traslladar a la nostra vida personal. I això és el que proposes en aquest llibre, no? Poder fer un full de ruta com agafant alguns dels elements que fan servir les empreses i les grans corporacions i aplicar-nos a nosaltres. Aquesta va ser la meva experiència personal, ha estat la meva experiència personal durant més d'una dècada, com a directiu d'empreses, saber que això funciona i que les empreses sense això no sabrien on anar-hi. No sabrien com ajuntar els esforços de centenars de persones cap a un objectiu comú i hi ha eines que estan més que treballades. Les empreses s'asseuen i diuen, a veure, cap on volem anar, què volem fer i tal. En canvi, les famílies, per entendre'ns, no ens assentem i diem, a veure, què volem ser, què volem fer... Això és el que em passava, és a dir, jo tornava a casa, m'asseia a la butaca i deia, tot el que serveix pel matí que fa que les empreses on estem facin bé les coses, per la nit, a la meva vida no hi ha manera de fer-ho anar, tu. Aquesta era la reflexió. I la gràcia, perquè també té la certa gràcia de l'experiència de la vida. No, té la humilitat de dir-s'ho, té la humilitat de dir-s'ho, perquè moltes vegades sabem que les coses ens van d'aquella manera, però preferim anar tirant, no? Llavors la qüestió és dir, escolta, parem-ho i provem si això funciona, perquè les altres coses no acaben de funcionar del tot. Ens expliques a nosaltres mateixos, a la gent del públic i a la gent de casa, com ho hauríem de fer, això d'un pla estratègic de la nostra vida? T'hem preparat una... Tenim una pissarra, fer de professor. No sé, companys, on voleu que em posi? Aquí estic bé? Sí? No, de fet, els plans estratègics comencen per unes preguntes que són molt bàsiques, però són molt gruixudes. Bàsicament són 3 coses. Com si fóssim un equip, diguem, de soldats o fóssim uns capellans, quina és la nostra missió? Quina és la nostra missió? Una missió. Una missió. Si no hi ha missió, no ens movem. Si no hi ha missió, seguim asseguts. Quedem al sofà. Si no hi ha missió, no hi ha acció. Amb la qual cosa, la primera pregunta és quina és la meva missió pels propers anys? Què vull fer? Que és una pregunta que habitualment ens costa de fer-nos, perquè, els nanos, l'escola, la feina... Però jo què vull fer? Perquè la vida, al final, és un període transitori, ja ho sabem tots, no? Aquesta missió, el normal, és que la fem per als propers anys. 2, 3, 4 anys. Per què? Perquè ens canviaran les ganes de fer coses. Ha de ser molt ambiciosa, per exemple, una missió pot ser, jo què sé, canviar de feina, una altra missió pot ser tenir més relació amb la meva dona, posa, i una altra, jo què sé... És que la missió, al final, agrupa totes aquelles coses que a tu et fan feliç, d'alguna manera. Quin és el teu somni? Quin és el teu somni? El meu somni és aquest. Què puc fer aquests anys? És la meva missió. La meva missió és canviar de feina o treballar amb allò que m'ha agradat sempre, o construir la meva família, que és una cosa que sempre he estat a mitges. Fins i tot, a mi em va passar personalment descobrir que hi ha una missió per tota la vida, fins i tot. I dir, escolta, què m'agradaria que em passés amb aquesta vida? Doncs ara tinc més o menys clar el que vull que em passi, està en el llibre explicat, però pot ser que d'aquí uns anys canviï. No canvia tant, després jo fa més de 10 anys que vaig aplicant coses aquestes i no canvia absolutament tant. Però en tot cas, si no tenim missió, no ens podem posar a fer res. Fins i tot la missió, la gràcia que té és que quan te l'expliques a tu, hauries de fer-la amb un verb en infinitiu, que vol dir, què vull fer? Canviar de feina, un verb. Què vull fer? Anar a viure a tal lloc. Què vull fer? Aquest tipus de coses. El verb t'ajuda, t'inspira a moure't. Aquesta seria una primera cosa. Primera cosa, missió. Missió. Hem de tenir clar què volem fer a la vida. Perfecte. La segona cosa... Això és molt fotut. Bueno, habitualment no ens ho diem. Habitualment no ho sabem. No ens ho diem. La segona cosa... Perdona'm. Ens mirem aquí. La segona cosa que ajuda molt a la missió, jo quan vaig pensar en la meva missió, no trobava la manera de saber-ho. Volia fer tantes coses a la vida i no trobava la manera de fer-ho, i hi ha una cosa que ajuda, que és la visió. Jo m'estic imaginant a mi mateix d'aquí 2 o 3 anys, com sóc? Se'n veu feliç, Xavi, se't veu feliç, Sebastià, se't veu feliç... Què esteu fent? Què estic fent jo, no? Intento construir què m'està fent feliç, què està fent que jo estigui somrient, que estigui bé. I segurament aquí hi haurà un eix professional, i tinc que pensar, el 2015 què estic fent? Ostres, estic escrivint un llibre d'això, fantàstic, em sento feliç, amb la qual cosa tindré que treballar cap a això. O el meu eix personal o familiar, en qui estic visquent, on estic visquent, són coses que m'ajuden. M'estic projectant a mi mateix aquí uns anys i això m'ajuda. M'ajuda a veure quines són les coses que m'agraden. I després hi ha una tercera cosa que a les empreses s'apliquen, encara que a vegades els crítics diuen que no, i a la vida personal també, és quins valors em guien. Com vull viure? Quin és el valor que em guia? Escalers per sobre de tot. Bueno, doncs si escalers per sobre de tot tindràs un tipus de vida determinada.
No, és que a mi el que em guia, noi, és que els meus fills creixin en un entorn més agradable i fer una feina que m'agradi, que m'ompli. Doncs segurament si vull fer una feina que m'agradi, que m'ompli, i tinc que escollir entre que em donguin més o menys diners, escolliré menys calés, però més feliç des d'un punt de vista de feina. I aquestes són les 3 preguntes bàsiques, que dit així sembla fàcil, però creieu-me que és una estona d'estar amb un mateix. Quan pares i ho pestes, feina. Sí, ens hem de preguntar aquestes 3 coses i després en el llibre el Lluís Pastor ho desenvolupa molt més perquè cadascú es faci un pla estratègic. Exacte. Una vegada tenim les idees generals, que les hem d'anar perfilant, i hi ha tot un sistema de treball, de veure quins són els teus punts forts i els teus punts dèbils per aconseguir tot això. És a dir, jo quan repassava, hi havia el dia que repassava els meus punts dèbils i em sortien tants pels meus propis somnis que deia, en raó que no he arribat a aquests somnis, perquè tinc massa punts dèbils encara per fer. No t'has de desanimar, perquè a vegades fent punts dèbils... No, però la gràcia és que el dia següent, Xavi, el dia següent aquests punts dèbils estàs obligat a convertir-los en coses que realment t'ajuden. Què faré per recuperar aquest punt dèbil, no? És a dir, que tu mateix te vas ajudant, perquè si no les empreses arribaria un dia que digui, escolta, no ho fem això. És que volem canviar, mira, els de Fórmula 1, volem canviar el cotxe i tal. Com ho fem? No ho sabem. Doncs pleguem, ens dediquem a les motos, no? La gent va començant a construir el que vol fer. Si es plantejant-se coses, continuem. Jo ara pensava una mica... No, digueu, què? Estava pensant això, que ho fan les empreses, tu estàs aplicant un pla d'empresa a la vida personal, no? Exacte. Val. Exacte. Molt bé. Aquesta és la idea. De fet, té lògica, perquè les empreses no deixen de ser també grups de persones, no? Vull dir que, per molt que tingui una missió econòmica X, no deixes de tractar amb gènere humà. Però és que l'empresa, perdona'm, i això saben els emprenedors, els autònoms, l'empresa no té una missió econòmica. L'empresa té una missió. És a dir, l'empresa vol fer alguna cosa. Vull fer mobles baratos, vull fer un refresc que agradi molta gent, vull fer un tipus de servei de consultoria que no sé què, vull dedicar-me a fer un tipus de llibres que també arribin a un públic, i com a derivada d'això, si ho fem bé, doncs potser la gent ho accepta i tens aquesta derivada econòmica. Però l'empresa, com a definició, és un projecte vital. Però abans has de saber si existeix aquesta necessitat, no? El que penso és que s'ha invertit la cosa en el sentit que durant molts anys l'empresa utilitza el model familiar. És a dir, la família és el model, i la família és un bon model. I al cap i a la fi no deixa de ser un model basat en la família, aquest també. El que passa és que després l'empresa, en el moment en què tot es fa molt complex, aleshores no acaba de servir del tot, i aleshores l'empresa ha desenvolupat models i aleshores tornem a aplicar aquests models a la família. Aquesta és la cosa. Jo havia desenvolupat un pla de màrqueting per a la persona. I és a dir, un pla de màrqueting en el sentit, en un llibre que es deia L'instint de la seducció, com tu d'alguna manera pots seduir i aleshores et pots fer el teu propi pla de màrqueting. I la veritat és que tots aquí a sota, sigui un pla de màrqueting, sigui aquest pla i tal, hi ha el que diria jo una mena d'universals, que és el que tu toques, i que serien aplicables, i ara en el món de l'empresa també, per exemple, molta gent està, i quan ho vegi, doncs ja t'ho comentaré, doncs està molt interessada per això que li diuen el coaching, no? I que aleshores està, tu, persona, doncs aplica't a tu mateix aquest pla de màrqueting. El que sí, jo crec que és veritat que les coses no canvien gaire, però aquest pla, un dels seus elements fonamentals, ha de ser l'adaptació al canvi. És a dir, no hem de pensar en l'estabilitat, sinó justament en aquest moment, que és un moment en què el problema més difícil avui que hi ha és el problema del canvi. Perquè tot va tan de pressa, que costa adaptar-t'hi. I aleshores, és clar, abans és igual que per comunicar. Abans ningú estudiava comunicació. La comunicació és una cosa de 4 dies. Jo he conegut a les persones que han dissenyat els plans d'estudi de les facultats de comunicació d'Europa. Si els ha conegut, sabem avui que es va dissenyar en un pis a París i tal, els primers. Això vol dir que abans, el concepte d'informació o de comunicació, malgrat tothom es comunicava, no era necessari. La societat es fa complexa i aleshores has d'intervenir. I, per tant, treballs com el teu són treballs interessants per a intervenir. Jo pensava, ara mentre explicàvem això, també pensava, ja sé que sempre anem a parar el mateix, però és un debat ara que està al carrer que se'n parla molt, que és la renovació de Pep Guardiola. O sigui, Pep Guardiola té una manera de funcionar, que és una anàlisi constant de la seva vida, a un any vista, i anar revisant i tenir tots els elements aquests que deies que s'han de valorar per saber si sóc feliç o no sóc feliç, si
no sé com ho deia ell, em sembla que tenim el tall amb què ho explicava això i que deia, ho he de sentir, em sembla, mirem. Yo he dicho más de una vez hace mucho tiempo, en ningún sitio estaré mejor para mí. Si pensara solo en mi situación personal, pues renovaría 4 o 5 años porque nos hemos merecido renovar 4 años. Y tendría muchas más cosas de las que probablemente no tengo. Pero tengo que sentirlo yo. No puedo trabajar en un club tan exigente si no estoy del todo convencido de que puedo seguir teniendo fuerza y teniendo las cosas que creo que tengo que hacer y que debo hacer, aún me siento fuerte para hacerla. No, és una mica això que dèiem, no? Saps què ens passa, Xavier? Que la societat ens desconnecta de nosaltres mateixos. I arriba un moment en què no saps què vols fer, ni qui ets, ni què t'agrada. I tornar-ho a trobar, aquell de l'exercici de tancar els ulls i dir, a veure, jo com em veig, perquè jo qui sóc exactament? Vull dir, en la nostra vida patim moltes pressions, canvis, la societat també a vegades ens porta cap a llocs que no volem. En aquest cas és exagerada la pressió que té aquest home per veure què fa i què no fa. Per tant, el Pep el que fa és un esforç de dir, jo he d'estar connectat amb mi mateix, el meu cervell, el meu cor, he d'estar connectat. Si em desconnecto, ja és quan et perds i ja no saps què estàs fent i ets infeliç i no saps què és el que vol ser la teva vida. I això, amb els meus fills, jo moltes vegades ho penso. O sigui, el gran èxit que tenim els educadors o les persones, perquè jo no sóc professora ni res, però clar, com a mare eduques, no? Per tant, m'hi considero, juntament amb l'escola, és connectar el meu fill. O sigui, que la persona que estic ajudant a créixer sàpiga qui és, què vol fer i què el farà feliç. Perquè segurament, si es connecta i sap qui és i què pot fer i què li va millor, és igual el que sigui, saps? És igual si és una cosa o una altra, és igual. I estan desconnectats. Els adults estem desconnectats. El que passa amb això del Guardiola és que hi ha molta gent que està patint. Però clar, amb aquests dubtes, tan bé que va l'equip i tants èxits i tal, seria normal renovar, no? I estar content, tots contents. No, ara hi ha molta gent que està patint aquí a Barcelona. I jo això ho he comparat, el de renovar el Guardiola, ho comparo al miracle de San Genaro. Allà a Nàpols hi ha una ampolla de sang de San Genaro, que és Janus, que és el gener, la porta que mira cap aquí, cap allà, i aquesta sang està sòlida. I cada any la treuen al mes de gener o febrer, aviam si es licua o si no es licua. Si es licua, doncs llavors és un bon any i la gent està contenta. Ara, si no es licua, cornuto, disgraziato, ma què fai? Clar, la gent indignadíssima. Bueno, aquí estem amb el Guardiola. Si estem esperant el miracle de San Genaro. Estem esperant el miracle de San Genaro. La pressió que jo us deia, si ell es deixa pressionar d'aquesta manera, que faci el que vulgui. Jo ho trobo absolutament, vamos, però està bé que no es deixi portar per la situació. És a dir, moltes vegades la vida a tots ens porta a les situacions, llavors ets més nàufrag que no pas capità. Llavors, una cosa bona del Guardiola és que s'ho planteja, com deia el Sebastià, tot això ho has d'anar renovant cada vegada que el cos et demana renovar, perquè al final ens ha de fer molt poca por el canvi. I a ell no li fa gens de por el canvi. Però no és per capritx. És que, atenció... Jo estic d'acord amb tu, però la pressió no és només una pressió de feina, és una pressió familiar, és una pressió... Són les pressions de les convencions socials, moltes vegades, que estem com atenallats. No, lògicament. Haver de fer sempre el mateix. És veritat, per això que deia que m'ha fet molta gràcia que és encertat el de Lluís, que a més sobre el miracle de Sant Genaro hi ha un text de Freud que és allò de dir fantàstic, però és aquesta idea que tenia ell, que diu que el Pep està generant por en la gent. Està generant por. Home, pobre Pep, és que al final... No, Pep, renova! Ens està generant por els mercats econòmics, el Pep no. Escolta, el Pep, que sí, voldria... La gent diu neguit, el neguit és una forma de por. I aleshores, i la felicitat és l'absència de por. I l'absència de neguit. I per tant, d'alguna manera, ara, quan es desfaci aquesta... Però si es deixa portar per aquesta por... La dependència d'aquest senyor, per molt bé que ho hagi fet fins ara, també l'ofega d'alguna manera. Escolta, tots hem de poder ser lliures de triar. Ell ha de decidir el que ell vulgui. El que digui el seu cor. Però ja està, queda clar. I ho respectarem tots. I després hem d'intentar ser, no ser tan dependents emocionalment parlant. Podríem dir que el Pep té la seva missió clara, però li falta visió, no? El que li falta és veure's projectar-se en la temporada que ve. I a més és un tio que la impressió que tinc és que es pensa molt des d'aquest punt de vista, en el sentit de dir, realment estic fent, té la sort de poder decidir el que fa, que no tothom la té,
Però molts d'altres deixen anar, és el que diu ell. Jo podria fer un contracte a 4 anys vista i deixo de pensar en mi. En canvi, vol pensar en la seva felicitat i això el fa que facis contractes a un any. I per tant, els culers han de pensar en la felicitat del Pep, i la felicitat del Pep és això que està fent, i per tant, doncs ja està. Que, per cert, després també ens visitarà un psicòleg de l'esport, el Pep Marí, que ens explicarà com hem de moure'ns a la vida sota pressió. El Pep, per exemple, és un exemple de treballar sota molta pressió. O els grans esportistes, tenen molta pressió a sobre. O els polítics. O els polítics, o els ciutadans mateixos, també. També parlarem això, d'aplicar mètodes que utilitzen els grans campions, també aplicar-ho al dia a dia. Senyors, senyora, moltes gràcies per aquesta tertúlia de la tarda. Aquest aplaudiment per ells, sisplau.